fa molt de goig. Vinga, visca la terra! Visca! Molt bé. Aviam, l'associació Defensem l'Escola en Català va ser creada en el si de Solidaritat Catalana per la Independència de la sectorial d'Educació per tal de fer front amb solucions polítiques i jurídiques a les agressions d'Espanya contra la llengua catalana a les escoles, sobretot a partir de les sentències del Tribunal Suprem del 2011, on per llei es reintrodueix el castellà com a llengua obligatòria i s'acaba amb la immersió lingüística. A partir de la democràcia, doncs, amb el permís d'Espanya, s'instaura la immersió lingüística als inicis dels 80 i l'escola es converteix durant 30 anys en un petit parnàs, en un paradís de la llengua, en un bastió. Tanmateix, com a bona metròpoli dominadora que és Espanya, es decideix que tanta immersió és perniciosa i Espanya, per llei, la liquida d'un plomall, davant d'una inexplicable apatia de la casta política catalana, que no emprèn cap acció eficient per evitar-ho, excepte declaracions a mitjans o tours de força d'aparadors simbòlics. De manera que, entre les agressions d'Espanya i la búlia i la inacció catalana, ens trobem ara en un punt de no retorn, independència o mort de la llengua. Necessitem declarar la independència ja. Si fóssim lliures, no caldria espanyolitzar a los niños catalanes. Si fóssim lliures, no caldria que tota una classe canviés el castellà si un alumno lo pide. Si fóssim lliures, els nostres alumnes escriurien i parlarien el català, la llengua pròpia del país on viuen i van a l'escola, la llengua pròpia dels països catalans. Si fóssim lliures, els nostres nois i noies aprendrien i parlarien d'altres llengües per obrir-se camí en un món multilingüe i divers que respectaria la seva identitat catalana. Ens cal, doncs, una declaració d'independència per salvar els mots, per poder viure en català, per poder ser en pau i igualtat amb la resta dels pobles del món. Ens cal la independència ara, el 2013. Visca la terra!